Vídeo reconeixent la feina ben feta durant aquests 4 anys. Discursos sobre la força i la gent que t'acompanya són dues de les claus que Ciu confessa que ajuden a guanyar les eleccions. Tenir gent que t'acompanyi, que cregui en tu, que et faci costat, i a més que ho expliqui a l'altra gent. L'acte va tenir un inici emotiu on es va parlar de la família i on es va defensar el fer allò just i necessari pel poble perquè la gent s'hi trobi còmoda. Un principi d'acte que precedia el Parlament de Francesc Homs, secretari general de Presidència. Homs va parlar de les retallades del govern de Zapatero. Va dir que el principal dret que tenim és el de poder-nos guanyar la vida i que aquestes retallades, si no es fan ara, s'hauran de prendre mesures més dràstiques en un futur proper. En nom de Convergència i Unió. Després d'aquestes paraules, la candidata Calamanda Vila va passar a presentar els 10 compromisos pels propers 4 anys, tenint com a principal objectiu la reactivació econòmica del poble. La resta de mesures fan referència a l'augment de l'assistència social, a unificar el Parc Pompeu Fabra i els Pinetons, a ampliar les possibilitats de formació o a construir un nou pavelló d'esports. Al final de l'acte el va marcar la presentació de la resta de la llista, que Calamanda Vila va presentar als nous regidors i va demanar que tots els propòsits anunciats durant l'acte, que es poden consultar al web municipal, s'expliquin i es facin saber. Abans he sentit la paraula, o han sortit el terme, prendre decisions i actuar amb fermesa. Nosaltres, recordar que ja ho hem fet, molt abans de que l'Estat...